Hola, per a aquest experiment necessitam una ampolla d'aigua amb aigua mineral. L'agafam i la portam al congelador durant 2 hores i mitja. El congelador té que estar a menys 18 graus. Dos hores i mitja més tard, l'agafam i li donem uns cops. I la raó per el que es congela l'aigua al donar-li el cop és perquè en la part superior de l'ampolla es generen bombolles fines. Quan aquestes bombolles entren en contacte amb les molècules d'aigua, es generen microcristalls que van augmentant fins que es reparteixen per tota l'ampolla.